Ha començat ja el compte enrere pel tret de sortida de la nova temporada a Hockey Lliga. Una nova campanya que comptarà per desena vegada consecutiva amb la presència del Rec amb les Arcaldes. El 23 de maig de 2015, els calderins, aleshores ja capitanejats per Eduard Candami, van aconseguir l'ascens a la màxima categoria de l'hoquei patins estatal, a la pista del seu etern rival, el Sant Feliu de Codines. Quasi 10 anys més tard, el Rec amb les Arcaldes es troba consolidat a Hockey Lliga i a les portes d'una nova temporada històrica pel club. Dissabte posaran el punt i final a Igualada a una pretemporada que ha deixat bones sensacions. Bé, la veritat és que estem molt contents. Estem molt contents de com s'estan adaptant els dos jugadors nous que van entrar. Penso que hem fet molt bons partits de pretemporada. Sí que és veritat que la Lliga Catalana doncs, vam perdre amb el Lleida aquí a casa i vam perdre a Can Barça, però la sensació va ser molt positiva de com vam competir, de com vam estar dintre del partit. I després els amistosos que hem anat jugant, doncs la veritat és que positius. No? Un treball de pretemporada clau per un equip que vol tornar a lluitar per cotes més altes i allunyar-se dels moments complicats que ha viscut els últims anys. L'equip vol transformar tota aquesta energia positiva que respira el vestidor en resultats. Estem treballant coses diferents que els últims anys, intentant canviar els models, tenir més varietat i contents. Físicament toquem fusta, que no hi ha hagut moltes coses i el que passa és el normal que hi ha en una pretemporada, i il·lusionats. Vestidor fort, la gent convençuda del que estem fent que funciona. Una Hockey Lliga 2024-2025 que no aixecarà el taló fins al 12 d'octubre, d'aquí a 9 dies, després d'una pretemporada més llarga de l'habitual, degut a la celebració dels World Roller Games d'Itàlia. Potser és de les pretemporades més llargues, o potser sí que els jugadors d'Hockey Lliga no estan acostumats a estar tant de temps aturats. Amb el World Roller Games quasi bé ens hem anat a 2 mesos i mig sense competir, i això sí que es nota, no? Que el jugador ja té ganes de competir de veritat. Els calderins debutaran enguany a domicili, a la pista d'un recent ascendit, el Lleidanet al Picat. Un equip i un partit trampa, que exigirà el millor dels jugadors d'Eduard Candami. Ha pujat aquest any Hockey Lliga, i bé, la il·lusió dels que pugen, no? També hem viscut aquí, no? Segur que el pavelló està ple. És un equip molt físic, és un equip que porta molt ritme, i el portava Hockey Lliga Plata, i històricament ha sigut un equip que ha crescut a base d'això, de molta intensitat, de molt amunt i avall. I bé, nosaltres doncs, penso que hem d'imposar doncs, la nostra ja experiència en aquesta categoria. Dissabte 12 d'octubre, a partir de les 8 del vespre, el Rec amb les Arcaldes estrenarà la seva desena temporada Hockey Lliga, una efemèride especial que l'equip vol celebrar completant un bon curs.